Homenatge més que merescut al Tribunal de les Aigües, el president de la Generalitat, Francesc Camps, ha encapçalat este reconeixement a la institució més emblemàtica de la nostra comunitat, un acte organitzat pels hereus d'esta tradició mil·lenària al món de la justícia. De fet, el president del Tribunal Suprem i del Consell General del Poder Judicial, José Hernando Santiago, també ha acudit per a traslladar el reconeixement de tota la justícia espanyola. Convidats de luxe per a una sessió del Tribunal de les Aigües que, com mana la tradició, començava a les 12 en punt amb les campanades del Micalet. És una institució única que durant segles ha ocupat dels conflictes entre els llauradors de l'horta valenciana. La Constitució, el nostre Estatut d'Autonomia i la jurisprudència reconeixen este treball que per al president de la Generalitat és un reflex immillorable del caràcter dels ciutadans de la Comunitat Valenciana. Querido presidente, en esta tierra en donde el agua es algo permanente, necesario y fundamental, estos señores, con su actitud, entre otras muchas cosas, nos demuestran que de justicia es repartir el agua que es de todos. Es, en resumidas cuentas, un reconocimiento en el Tribunal de las Aguas al triunfo de la justicia por encima de las vicisitudes históricas. La ciutat de la justícia ha sigut l'escenari on s'han tancat els actes d'homenatge al Tribunal de les Aigües. La justícia valenciana més moderna reconeix la històrica trajectòria del Tribunal de les Aigües. Davant l'atenta mirada d'autoritats turistes i vianants, el Tribunal de les Aigües celebra la seva sessió setmanal davant la Porta dels Apòstols de la Catedral de València. Ni papers ni llenguatges farragosos. El procediment oral, senzill i ràpid de tota la vida. El dels llauradors de l'Horta de València d'avui i el de fa 1047 anys, que és quan el va instaurar Abdelrahman III. El rei Jaume I va mantindre la tradició cedint totes les séquies menys la de Montcada, que seria reial. Expectació màxima per a posar en acció al Tribunal de les Aigües, una institució amb més de 1000 anys d'història, però com veuen en plena vigència avui, com cada dijous a les 12 del migdia, s'han reunit per a resoldre dos assumptes originats en les seues séquies. Els 8 síndics que el componen, un per cada séquia, són els jutges encarregats d'administrar la justícia, però els usuaris de l'aigua intenten resoldre els seus conflictes abans que arribi al tribunal en forma de denúncia. Recientemente ha hagut un senyor que se deixa tota la nit l'aigua a posar a pedres i se denuncia, i quan estigué així, pues, com se reconeixia ell culpable, pues, pagar el poc que tenia que pagar i no l'entrarem. Un tribunal respectat pels seus llauradors i admirat de portes cap a fora, no de vegades es reivindica com a exemple des de fòrums jurídics fins al nostre Estatut d'Autonomia. La Generalitat ja l'ha declarat bé d'interès cultural i el pròxim mes de gener serà presentat com a candidat per a ser també Patrimoni de la Humanitat.